benvinguts a aquestes jornades organitzades per la Federació per tal de formar tècnics, per informar també als representants institucionals d'esta nova llei de contractes del sector públic. Vull també mostrar la gratitud a aquells que han fet possible la realització d'aquestes jornades i agrair la presència d'Antoni Suc, director general d'Administració Local del Govern del País Valencià, i la presència també del nostre president de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Un dels objectius de la Federació és prestar serveis als nostres socis. Som una institució composta pels ajuntaments, l'objectiu de la qual és arribar a aquells espais de funció i necessitats que les entitats locals demanen. I quan parlem d'entitats locals ho fem en un concepte ampli i maximalista. Com a entitats prestem formació a càrrecs electes i als treballadors i treballadores de l'administració local. I és en aquest marc on desenvolupem la nostra tasca i té sentit el nostre quefer diari. Per això, avui us presentem aquesta jornada, la nova llei de contractes del sector públic, i l'objectiu d'aquests 2 dies que passarem així és analitzar la nova situació en la qual es queden els ajuntaments en matèria de contractació, incidint especialment en els efectes de l'execució del nou text legislatiu en les corporacions municipals. A l'efecte de la seva aplicació a les entitats locals, la llei presenta importants novetats, tant en la seva aplicació generalitzada al conjunt del sector públic com en el nou règim dels contractes menors, com per uns altres específicament previstes per a l'àmbit local i d'especial rellevància per als funcionaris d'habilitació estatal. Ens trobem, doncs, en una revolució legislativa en una de les matèries més importants de la gestió municipal, com és la contractació. Si més no, aquesta nova llei altera l'esquema de la tipologia de contractes que hi havia fins a l'actualitat, donant compliment a les prescripcions exigides en la normativa comunitària. Així, després de l'entrada de vigor de la llei, la tipologia admesa serà més complexa. En aquesta reordenació contractual desapareix el contracte de col·laboració públic-privada i també el de gestió de serveis públics, que es veu substituït pel contracte de concessió de serveis, com havia per la gestió indirecta per la respectiva entitat dels serveis de la seva titularitat o competència, sempre que siguin susceptibles d'explotació econòmica per particulars, sense que en cap cas es podran prestar-se mitjançant concessió de serveis els que impliquen exercici de l'autoritat inherent als sectors públics. Podeu veure, tenim moltes arestes a desenvolupar durant aquestes jornades. Així us desitge una bona jornada, especialment que fem llum, perquè ja sabeu que la llei actual genera, m'imagino que tots ho sabeu, moltíssims obstacles per a que els contractes s'ajusten als criteris de transparència, d'igualtat d'oportunitats i també el d'agilitat, que no tenen per què ser incompatibles. Probablement, i parlant abans amb els ponents, observem com la normativa de vegades es desenvolupa fins a tal extrem que es fa pràcticament impossible arribar a posicions que siguin incontrovertibles. I en aquest sentit, esperem que aquestes jornades ens ajuden a tractar aquelles qüestions que ja es veuen, que van a ser especialment dificultoses a l'hora de trobar vies úniques en la seva aplicació. Els objectius han de ser els mateixos, evidentment, que els contractes, després de totes les connotacions polítiques d'estos últims anys respecte de l'ètica política, siguin el més transparents possibles, que la igualtat d'oportunitat d'accés a aquests contractes estigui fora de tot dubte, però evidentment també s'ha de fer en un marc d'eficiència i d'agilitat. Per tant, esperem que avui, no crec que en aquests 2 dies aclarim tots els dubtes, ni molt menys, s'hauran de fer més jornades, però esperem que sí tinguem els aspectes més rellevants clars. En qualsevol cas, teniu a la vostra disposició la nostra federació per a que pugueu consultar tot allò que nosaltres puguem aclarir-vos. Moltes gràcies.
Bé, jo simplement vos faré una xicoteta introducció al tema de la formació, perquè si no se n'anirem ja de l'hora. Dir que en esta nova etapa de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies hem fet una aposta decidida per potenciar i millorar la formació no només del personal que treballeu al servei de l'administració local, sinó també dels càrrecs electes. De manera que hem duplicat i triplicat el número d'accions formatives i de persones que han assistit als cursos de formació que estem fent des de la Federació, perquè el que hem fet també és diversificar molt l'oferta. Hem passat de fer uns cursos que quasi sempre eren els mateixos, els típics d'anglès, Excel, Office, etc., a fer cursos ja per a treballadors i treballadores que havien estat un poc oblidades en el tema de la formació, com són les especialitats de treball social, arquitectes, enginyers, etc. Vull dir, hem obert el ventall i tot això ho hem fet sempre parlant en els col·legis professionals dels professionals que treballeu en l'administració local, però també a través d'enquestes que hem llançat tant per als treballadors i treballadores com per als càrrecs electes. Jo voldria agrair també l'esforç a tot el Departament de Formació, que realment hem aconseguit també duplicar els fons que hem pogut aconseguir de l'Estat i de la comunitat autònoma per tal de portar endavant aquests projectes de formació, perquè al final la nostra avaluació ha sigut molt positiva per totes les persones que heu fet aquests cursos. Jo tampoc voldria estendre'm massa, més que dir-vos que d'aquest curs les ponències que s'han fet, anem a parlar en els ponents i les ponents per a que, a ser possible, ens facin arribar els seus PowerPoints, i com que tenim el correu electrònic de tots i cadascun de vosaltres, vos direm si vos les enviem individualment o les pengem en la pàgina web de la Federació i des d'ahí cadascú se les descarregueu, però sobretot voldria insistir en que estem molt oberts a que ens suggeriu propostes de formació. Ahir, per exemple, en la jornada de matí, i ara avui també ho estàvem parlant, per exemple, el tema de la remunicipalització de serveis, pensem que en ponències d'una hora de vegades no dona temps a aprofundir en temes que potser en els nostres ajuntaments estan en aquests moments en boga. Per tant, com que també teniu el correu de la Federació, ens podeu fer arribar qualsevol suggerència de quina de les matèries, o bé d'aquest curs o bé de cursos que vosaltres consideraríeu d'interès, se poden fer. Nosaltres, ja ho heu vist, tenim prou relació en les universitats valencianes, en Cosital també, encara que sabem que ells esta setmana també estaven fent un curs de formació per a secretaris interventors, nosaltres vam voler obrir també a lo que és els càrrecs electes i a personal que està en els departaments de contratació que no necessàriament són secretaris i interventors. I entonces, res, dir-vos que estem a la vostra disposició per a que qualsevol suggerència que tingueu, nosaltres pensem que hem estat molt oblidats durant tots aquests anys, la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, i creiem que hem de rescatar aquest paper fonamental que tenim per a la defensa del municipalisme valencià en aquest cas. Així que esperem que siga de profit i que estem a la vostra disposició per a qualsevol suggerència.